La companyia Gitar ha programat diverses activitats del cicle Nord Dansa com a col·laboradors del Pla d'Impuls de la Dansa de la Generalitat. Dissabte ha començat amb la presentació del llibre El carrer és nostre, d'Aida Pallarés i Manuel Pérez, a la llibreria Edison de Figueres. Seguidament, Miquel Barcelona ha presentat Frontera davant del Teatre Municipal al Jardí. Ens cal l'experiència en primera persona per comprendre la injustícia més íntima sobre l'exili. Les activitats s'han reprès diumenge a la tarda a la placeta baixa de la Rambla, en Proyecto la Rua Primer i la companyia Una i Una Després. Dues peces de 15 minuts que han despertat la curiositat dels vianants. Finalment, a l'escenari del Teatre al Jardí, el públic ha pogut descobrir el collage Danza Real Ya de Pere Faura, una reinterpretació que va del Singing in the Rain que ballava Gene Kelly a la mort del cigne, passant per la travoltiana Saturday Night Fever o la dansa contemporània de Roses Dance Roses. Portem el món dins els nostres cossos.